l'apartat de successos els parlem d'un tràgic accident. La policia municipal ha trobat el cadàver d'un jove d'entre 20 i 25 anys al riu Fluvià, la identitat del qual encara està per determinar. Segons les primeres hipòtesis, tot apunta que el jove hauria rebut forts cops que li haurien provocat la mort. Des d'aquest matí s'ha organitzat un grup especial que s'encarregarà d'investigar aquest cas. Acabem amb la previsió del temps a la Garrotxa pels propers dies. Has sentit, Maria? No em puc creure que això hagi passat a Olot. Temps que corren, pots esperar qualsevol cosa. Entre segrestos i explosions ja no hi ha res de nou. Saps a qui han trobat? Sí, és un dels fills bessons de Can Terrades. Em penso que és en Sergi, perquè en David, d'ençà que els seus pares es van separar fa 2 anys, viu a Girona. És terrible. Ara tothom es divorcia per qualsevol cosa, tu. La filla de la meva germana treballa al registre civil i diu que cada setmana hi ha 4 divorcis per un casament, eh? Vull dir que imagina la gent. Ja l'hauré de divorciar, no sé pas d'aquí. T'imagines quin sofriment aquesta gent? Oi, el de la seva promesa, estaven a punt de casar-se. Amb qui sortia en Sergi? Hòstia, ara em falla la memòria. Sí que l'has de conèixer. Normalment els dissabtes ajuda el seu pare a despatxar. Ah, sí, ara ja sé qui és molt maca aquesta noia. Et diré una cosa, però no diguis res a ningú, eh? La dona d'aquell municipal que a vegades sortim junts em va dir que quan varen trobar en Sergi no tenia cor, se li havien endut. Què dius? Això sí que és fort. Abans robaven les peles, ara els cors. Sí, sí, estem en un bomb de bojos. La policia què diu, però de qui sospita? De tots i de ningú. Però no diguis res d'això que t'acabo de dir. Paquita, ja fa temps que el coneixes, eh? No preocupis. Escolta, Paquita, que t'he de deixar, que em truquen al fixe. Adéu. Hola, Rosa. Què tal? Nena, molt fort. Has sentit el que ha passat? Ha passat una setmana, ja. Quan estic amb tu tinc una sensació estranya, com si encara estigués amb en Sergi. Ja sé que no s'aveniu gaire i... Bueno, jo no em ficava pas. Quin fill de puta ha matat el meu germà? Però ara me n'adono que l'estimava. Quan enganxi aquell mal parit, aquest desgraciat, t'ho juro que ho pagarà car. Què va passar aquella nit? No sé, el... El desembre vam sortir de marxa i... Ell em va deixar a casa per arreglar-me i no sé, estava molt nerviós. Em va dir que havia d'anar a parlar amb algú o... No sé. Saps amb qui? No sé. Estava molt nerviós. Vam fer un porro per tranquil·litzar-nos i... I se'n va anar. De passar això, David. Saps amb qui anava últimament? Els de sempre. En Cesc, en Toni, en Arnau. Però ara que em preguntes, sé que es fa veure un parell de cops amb en Max. Collons! Que tan max havia de ser. Ja li vaig dir que no s'acostés a aquest. Doncs pensava que era més llest que tots. Quina merda. On vas? A veure en Max. Aquest matí l'he vist amb els Mossos d'Esquadra. Em penso... Penso que l'han detingut. Bueno, ja està.
porto a casa i torno a Girona. David, per què no et quedes aquesta nit a casa meu? I demà te'n vas? No, ja em quedaré l'altre dia. A més, no tens por del que puguin pensar els veïns? Olot és un poble. Mira, tant se'm fot el que pensin els veïns. Mira, no vull estar sola. Necessito companyia. Bueno, em quedaré. Però jo ronco. I a més, tinc un maletí ple de roba bruta. Maricón. Bueno, doncs, llavors et faré el llit a la dutxa i així no em molestaràs. Va, som-hi. Te'n recordes? Fa 2 anys vam demanar per ballar a Cràters. Per què el vas escollir amb ell i no a mi? I tant que me'n recordo. Aquella nit en Sergi m'atreia d'una manera molt estranya. No sé. Per mi sou tan diferents. Potser perquè era una mica més tímid. Què dius? Va, ensenyem-ho. No, és igual. Va! No. Vinga, som-hi. Que has dormit bé? Sí. Ha estat fantàstic. Va, et faré un cafè i a veure's com t'animes. Thank you.
s'emportava totes les noies. Però ara ja tinc dos cors i un cap. He millorat, no? Ara que ho penso, no ha passat ni una setmana de la seva retirada. I mira, ja he lligat. Vols que et digui amb qui? Tinc una idea. Per què no anem a casa meva? Tinc una sorpresa per tu. Us hem de parlar d'una notícia que acaba d'arribar a la nostra redacció. La policia municipal d'Olot ha trobat fa molt poca estona el cadàver d'una noia al riu Fluvià. Dóna la coincidència que fa unes setmanes ha trobat la seva parella en un estat molt semblant. Totes dues víctimes havien perdut la vida en circumstàncies estranyes perquè els havien extret el cor. La hipòtesi que pren més força ara per ara és que es tracti d'un cas de tràfic d'òrgans humans. Evidentment, estarem pendents del que es pugui desprendre d'aquesta informació i abans de marxar, la previsió del temps per les properes hores.